Bon dia. Doncs sí, això és un tema que en general a l'equip ens deixa molt satisfets i molt contents perquè era un dèficit que estàvem tenint i que sempre havíem de fer molts gols per intentar estar a prop de guanyar els partits, i tot i que ara hem tingut resultats molt avoltats en quant a marcador, portem, no sé, pràcticament 350-400 minuts sense encaixar un gol, i ens mostra la fiabilitat ara mateix del nostre equip, de tota la feina que hem vingut fent, perquè sí que és veritat que en molts moments de la temporada li hem donat molt èmfasi a tot això, perquè sabíem que havíem de tancar la nostra porteria, havíem de ser molt contundents en algunes situacions que no ho estàvem sent. Veníem sobretot també encaixant a pilota aturada, que és una cosa que durant la temporada hem tingut trams de tot, però en aquesta etapa en aquest moment del temps on tu m'ho deies, doncs sí que ens estava perjudicant una mica més, i sobretot també una cosa que hem treballat molt és el tema de les entrades laterals, sobretot córrer enrere, perquè nosaltres deixem pel nostre estil de joc molt espai a la nostra esquena, i en aquest moment de reubicar-se dintre l'àrea i saber fins on ens hem d'enfonsar, doncs això sí que és una cosa que com deia, li hem donat molta importància, ho hem treballat molt, i aquesta setmana doncs, tindrem una altra prova demà de tot això, perquè l'Albacete és un dels equips que més centra a l'àrea, o el que més centra tota la Lliga, i el que més gols fa en aquest tipus d'accions, així que seguirem posant o donant-li molta importància a tot això, perquè és un dels motius i és un dels arguments que tenim demà per intentar estar de guanyar els 3 punts, i és un tema que sí que li hem donat molta importància, però que creiem que s'ha vist reflectit en el nostre joc, s'ha vist reflectit en els números, i esperem que sigui així, perquè voldrà dir que estem molt més a prop d'aconseguir 3 punts i que es quedin aquí a Andorra. Bon dia, Carles. Bon dia. Jo et volia demanar pel moment de la temporada tot el que s'està parlant, no, d'aquesta opció tan bonica, no, de lluitar per entrar al play-off. Si et preocupa que això pugui distreure una mica els jugadors d'estar centrats en el partit de demà. No em preocupa el fet d'entrar a play-off, perquè som conscients que és un tema molt difícil, que pràcticament hauríem de fer els 15 de 15 els punts que queden de tota la temporada, i tot i així potser això no ens ho garantitzaria, així que creiem que és un tema complicat i això no ens ha de distreure. El que sí que crec que li hem de donar el valor que té és a la temporada que estem fent, i sobretot a no quedar-nos aquí, a no aturar-nos en aquestes 4 victòries que portem seguides i totes les que portem anteriorment, en ser conscients que hem de seguir perquè representem un club, representem un país, i que tot com acabem aquesta temporada serà una possible primera pedra de cara a la temporada que ve, i això és el que li hem de seguir posant molt valor, però el que ens preocupa és això, és que els jugadors tinguin la mateixa fam de guanyar, que seguim, tot i que ja haguem aconseguit aquest primer objectiu i el més important, que era mantenir-nos a la categoria, doncs que tothom vulgui seguint establint o aconseguint aquests petits objectius que ens estem posant, que aquest segon objectiu el tenim a prop d'igualar els 59 punts de la primera de la temporada de segona divisió, i sobretot doncs, seguir fent aconseguir aquesta 5a victòria consecutiva, que tampoc mai s'ha fet i que és una cosa que tenim a tocar. Així que l'objectiu és aquest, i la preocupació nostra és aquesta, més enllà de play-off, que sí que és un tema molt difícil. Els 2 últims partits ha aparegut la figura de Marc Cardona. Sembla que es lesiona l'Altara quan estava en ratxa, i ara apareix Marc Cardona, Josep Cerdà. Suposo que l'aparició aquesta no nova, però sinó més immediata, de Marc Cardona és important per l'equip. Al final, cada vegada que se'ns lesiona un jugador, doncs és un punt molt negatiu, i més amb la figura de l'Auti, que venia fent uns números espectaculars, i sabem de la importància seva durant la temporada, i sobretot en aquestes últimes jornades, on està especialment encertat. Però sempre diem que aquestes lesions tant de bo no es produeixin mai, però obren oportunitats a altres jugadors, i que nosaltres, protegint, com sempre diem, el dia a dia, doncs necessitàvem que tots els jugadors estiguessin
estiguéssim preparats per tot, perquè la temporada o les temporades són molt llargues, i més a la segona divisió, on hi ha més equips que a d'altres categories. Així que el que hem de fer veure als jugadors és això, és que tothom ha d'estar preparat, que tothom tindrà l'oportunitat, i el cas del Marc Cardona és un exemple, igual que molts dels seus companys han estat exemple altres setmanes quan potser no venien jugant tant i els hem alineat i ho han fet d'allò més bé. Així que estem molt contents pel Marc, perquè ja venia durant l'últim mes pràcticament venia entrenant molt bé, venia fent molts gols als entrenaments, i creiem que podia ser el moment, després de la seva etapa a l'anterior club on no jugava gaire, doncs creiem que estava en un moment on ens podia donar molt, i per sort doncs, tant a Valladolid com la setmana passada a Leganés doncs, ens va permetre obrir la llauna, ens va permetre guanyar el partit, guanyar els 3 punts, i tant de bo a veure si demà li podem donar la continuïtat d'aquesta, perquè creiem que està amb confiança, que ho estan fent molt bé, i que tota lesió o tot moment que puguem alinear qualsevol jugador ens ho prenguin amb aquesta oportunitat de seguir reivindicant-se i de fer-nos veure que si en altres moments de la temporada no ha tingut tants minuts, doncs potser no ha estat un error de l'estaff, no ha estat un error nostre, però que sí que havíem de tenir-los en compte, perquè estaven perfectament capacitats per jugar qualsevol tipus de minut i contra qualsevol rival. És una mica que et preocupa més del partit de demà, Carles, del rival, que no sona tranquil·la, no? Una mica que et preocupa més del partit. Sobretot el que em preocupa més és que nosaltres tinguem aquesta ambició, aquesta gana de voler seguir guanyant, tot i que haguem aconseguit aquest primer objectiu, com et comentava abans, i evidentment doncs, la situació que té l'Albacete, ens podem trobar que puguin venir, que ho dubto, d'una manera molt més relaxada, perquè ja ho tenen, perquè el que deia ahir el míster era que volien aconseguir els 3 punts tan bon punt on fos possible, per intentar aconseguir aquests 50 punts que et donen la permanència assegurada, però també ens donen aquesta informació que ells poden venir molt relaxats en el bon sentit de la paraula, de fer el seu millor partit, de sentir-se alliberats perquè pràcticament no corren cap perill a nivell classificatori, i això doncs, també és un punt que hem de tenir en compte, però el que més ens preocupa és això, és com estarem nosaltres dintre de la dificultat que té el partit, perquè és un molt bon equip, és un equip que va per feina, que a nivell ofensiu sobretot es mostra, com he dit abans, amb atacs molt ràpids i amb atacs i relacions per fora, amb els seus extrems i els seus laterals, i és un equip molt poderós a les àrees, i així ho demostren els seus números. A nivell ofensiu, com deia abans, és l'equip que més gols ha fet a nivell de centrades laterals, i això és un tema que no que ens preocupa, però que sí que ens ocupa per seguir defensant l'àrea com ho estem fent últimament, perquè és un tema que hem patit al llarg de la temporada, i que al final a nivell defensiu ens mostren com és un equip molt compacte, molt estret, que deixa molt poc espai entre les seves línies, i això són contextos que aquí a Andorra ens han portat no a patir, però sí que ens ha dificultat el nostre joc, perquè els equips es mostren molt reactius aquí i ens hem de mostrar molt pacients per intentar buscar i trobar aquests espais que ens puguin donar l'oportunitat de progressar en el joc. Així que són certs temes que no que ens preocupen, però que sí que ens donen la informació que el partit de demà serà molt complicat, que haurem de picar molta pedra i haurem de fer les coses molt i molt bé per vigilar aquestes transicions també amb els jugadors que tenen ells a dalt, que són molt ràpids i són molt hàbils. Així que intentarem fer el partit millor possible, el partit més complet, i que seguir afiançant el nostre bon moment i seguir establint objectius que ens puguin fer créixer com a club i com a equip.